Més d'un centenar de persones van defensar el model d'escola catalana i la immersió lingüística a Tarragona. L'acte organitzat per Som Escoles va celebrar a l'interior de l'Ajuntament per l'amenaça de pluja. El manifest unitari el van llegir diferents regidors tarragonins de les formacions que van donar suport a la moció aprovada a l'últim plenari en defensa de l'escola catalana i en contra de la segregació segons la llengua. Això és PSC, Esquerra, el PDeCAT, Units per Avançar, la CUP, Iniciativa. Les entitats que engloba Som Escola asseguren que la intenció del Ministeri de canviar el model lingüístic actual és un atac i per això cal defensar-lo. A més de Tarragona, es van celebrar concentracions a altres ciutats catalanes. Tenim un model lingüístic que ve des de l'any 83, que aquest model ha funcionat. És un model que a més representa una cohesió social, per un motiu molt clar, perquè vull dir, si uns alumnes els segreguem perquè fan l'ensenyament en català i uns altres perquè el fan en castellà, llavors tenim una altra nova segregació al sistema educatiu unida ja a les que ja tenim per raons socials, etc. No? Per tant, això no és.